Sant Caterina de l'edifici de la Generalitat de Girona acull des d'avui fins al dia 31 de març un dels treballs fotogràfics més rellevants d'Antoni Bernart com a retratista. Estem parlant d'una mostra que forma part de l'obra Catalans retratats, un conjunt de 200 fotografies preses entre els anys 70 i 80 i l'actualitat i que ens mostren d'una manera diferent moltes cares conegudes del nostre país. Aquesta exposició l'organitza la Generalitat de Catalunya amb la col·laboració de la Fundació Privada Vilacases i conté un gran valor històric perquè va començar a treure llum personalitats catalanes que fins a la mort de Franco havien estat amagades. Tenia una relació de personalitats, d'aquestes catalanes que estaven molt amagades, i a fotografiar-les. Tot això era als anys 70, clar, Franco mor al 75, i aleshores, a poc, aquestes fotografies ho alternàvem amb el meu treball de moda, que és el més important que jo guanyava a la vida, i aleshores les revistes estrangeres, com 4 o 5 anys abans dels Jocs Olímpics, van venir de tot arreu del món i van veure les meves fotografies i em van agafar com a fotògraf, diguem, de publicitar la ciutat de Barcelona. I aleshores així va néixer tots aquests retrats i el que més il·lusió em fa és que estiguin a la ciutat de Girona, que m'encanta perquè és la meva ciutat predilecta.